Aquest camí tan fi, qui sap on mena? És a la vila o és al pi de la carena? Un lliri blau, color de cel, diu vine, vine, però no passis, diu un vel de teranyina. Serà drecera del gosat? Rossola ingrata? O bé un camí d'enamorat colgat de mata? És un recer per a dormir qui passa pena? Aquest camí tan fi, qui sap on mena? Qui sap si trist o somrient acull son hoste? Qui sap si mor sobtadament sota la brosta? Qui sabrà mai aquest matí a què em convida? I és camí incert cada matí, n'és cada vida.